hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Xavier Faura ha confirmat este dimarts que Esquerra té poc marge de maniobra per donar suport al projecte de pressupost per al 2022, que ha presentat el govern en minoria de Junts per Tortosa i el PSC. Després de la segona reunió amb l'alcaldessa, Faura ha descartat proposar uns comptes alternatius, però ha recordat que l'errada de Meritxell Roger va ser no presentar un pressupost ara fa un any i optar després per una modificació pressupostària que va tirar endavant amb l'abstenció de Ciutadans. Bé, nosaltres hem pres, des del grup local d'Esquerra Republicana, tenim la decisió presa i m'hagués agradat comunicar-li a l'alcaldessa abans de vindre aquí perquè l'hagués extraditat la decisió. Me permetrà que, per raó de respecte a la institució, primer li digui a l'alcaldessa la posició nostra i després la faci pública a l'opinió pública. Però sí que li he de dir que, clar, la negociació deixa poc marge de maniobra. Ara insisteix molt en l'aprovació del pressupost, perquè no és que, quan va sortir la segona reunió amb nosaltres, que ens va dir: si teniu alguna consideració, ho feu saber, i a partir d'aquí la treballem, certament m'ho va dir, diu això, i al cap de 8 hores surt a la premsa explicant a una sèrie d'extrems que ens havia dit: mira, els podem negociar, i els dona com a bons. És que clar, se fa difícil negociar un pressupost així quan no tenim aquesta reserva mínima, aquesta cautela mínima de veure com treballem i si podem arribar a un punt d'acord. No hi ha aquella voluntat, aquella sensació que vulgui arribar a un punt d'acord. No? Però en tot cas, lo cert i segur és que ara mateix pot continuar treballant a través de les modificacions pressupostàries, com ha fet aquests últims anys. Segons Faura, si l'oposició permet l'aprovació del nou pressupost per al 2022, hi ha el risc que l'alcaldessa ho acabarà utilitzant a favor seu per blanquejar altres actuacions del govern municipal. Mira, a mi se me genera una sospita davant d'això. Vol que en aquesta aprovació blanquegem les actuacions dels exercicis anteriors? Això, aquesta insistència manifesta en aprovar un pressupost que, d'altra banda, insistim, per a què el vol, si a través de modificacions de crèdit, i quan té un problema el senyor Albacar sempre li dona corda, pot anar tirant com ha estat tirant aquests últims anys. Per a què li cal? Aquesta insistència en què li aprovem el pressupost, a mi me fa pensar que la falta de transparència en què hem governat aquests dos últims anys amaga quelcom més. Perquè, clar, si no, quina necessitat hi ha ara d'insistir matxaconament en l'aprovació d'aquest pressupost, que és positiu, que s'aprova els pressupostos, és positiu. Però no havia fet mai això. O sigui, mira si no havia fet mai, que l'any passat no em va ni presentar de pressupost, ni presentar. En este sentit, Faura ha reconegut que l'alcaldessa podria optar per una qüestió de confiança per forçar l'aprovació del pressupost, però el republicà ha evitat parlar ara de la formació d'un govern alternatiu si Roger optés per la qüestió de confiança i no prosperés. Sí, clar. Este és un altre mecanisme que té per a poder forçar l'aprovació del pressupost. La pot fer, sí, sí. És una possibilitat que li permet la llei. Clar, si tan beneficiós és, escolti'm, no ens demanen a tots el sacrifici. Això vostè presenta una qüestió de confiança. Què passa amb la qüestió de confiança? Que l'has de traure? Si no la traus, què passa? Que dius, obri un meló. Què passarà? No sé. Escolta'm, jo es torna a fer volar coloms. I portem 3 anys fent volar coloms sobre què passaria en una hipotètica situació que crec que no és el moment. Ara estem per parlar de pressupostos. La senyora Roger té moltes alternatives per a tirar endavant la ciutat sense el vot de l'oposició i l'oposició encara no ha dit que no. Per tant, estem en aquesta situació. Finalment, ha lamentat que el ple de l'Ajuntament rebutgés este dilluns, amb el vot de qualitat de l'alcaldessa, la moció amb què Esquerra demanava suprimir les barreres arquitectòniques de la nova plaça de la Catedral. Segons Faura, el govern ha començat a corregir les obres arran de la denúncia dels republicans. Miraculosament, mitja hora abans de debatre, mitja hora abans, un dia abans o dos de debatre la moció, suposo que com això va tindre molt de rebombori i molta volada dintre de la ciutadania, com de costum fa l'equip municipal: no, és que ho teníem previst, veu, ara comencem a fer les obres. Això m'ho ha fet a mi, l'he fet al senyor Jordà, l'he fet al senyor Albacar. És sistemàtic, quan tu denuncies alguna cosa que és flagrant,
que ells s'han negat sistemàticament a fer-la, quan veuen que allò agafa volada, no, és que ells ja ho tenien previst fer-ho. I ara sembla ser que aquelles grades tan temeràries col·locades els estan rectificant, suposo que faran una rampa. Vull pensar que faran una rampa. A mi m'agradaria que no només fes una rampa perquè es poguessin pujar en la pendent adequada, poguessin pujar les persones en mobilitat reduïda, sinó que m'agradaria que aquestes persones poguessin accedir també al mirador. Perquè no és de justícia que fem una obra nova i hi ha un mirador que té una vista molt bonica de l'Ebre i no puguen accedir les persones en mobilitat reduïda. I això és el que estem denunciant. I no me'n van sortir, però li asseguro que insistirem. Insistirem denunciant-ho perquè veiem que la denúncia s'acaben executant les obres.